de esta. Sempre la nostra ignorància d'ella. La primera cosa que volem explicar sobre Àfrica és que és molt gran, molt. De fet, dins del continent africà hi cabrien Espanya, França, Portugal, hi cabria Alemanya, Anglaterra, també Itàlia, Bèlgica, Suïssa, tota l'Europa de l'Est, la Índia, tota la Xina, Japó i els 49 Estats Units d'Amèrica al complet. Thank you.
Thank you.
feia servir per transportar tropes de sud-africans negres a lluitar contra els alemanys durant la Primera Guerra Mundial. El 21 de febrer de 1917, aquest vaixell va patir un accident al xocar a la costa anglesa per culpa de la boira i van morir ofegats 600 homes. La majoria d'ells no havien vist mai el mar i molt poc sabien nedar. Aquesta cançó parla del coratge d'aquests homes que van enfrontar la mort a les gèlides aigües de Gran Bretanya. Aquesta tragèdia es recorda cada any, a meitats de novembre, celebrant l'armistici que acabava amb la Primera Guerra. Thank you.
El que acabeu de sentir és un dels...